Marques tan reconegudes com Mercadona, València Bàsquet o Sesderma utilitzen tècniques especials d'impressió digital per oferir als seus envasos una identitat pròpia. Tot el que envolta aquests productes i companyies és d'una mateixa empresa valenciana, Mapubli. Així treballen amb la tecnologia més puntera en el mercat per oferir als clients dissenys que superen la impressió tradicional. O aconsegueixen gràcies a màquines com esta, la Scodix Ultra 2, que permet afegir relleu, tintes metal·litzades i estampació a un simple full de paper. Tenemos una máquina instalada aquí en Mapubli, que es la máquina la más completa que Scodix tiene, que puede hacer muchas cosas muy chulo, cosas de ennoblecimiento digital, poniendo barniz, diferentes capas, diferentes stampings de diferentes colores, máquina muy productiva, muy robusta, justamente porque necesitan una alta producción también en el ennoblecimiento digital. L'empresa valenciana Mapubli ha estat una de les primeres en tot Espanya en implantar esta tecnologia puntera en el mercat convertint-se en referent de la impressió d'alta gamma. Nosotros somos una empresa familiar de servicios, nos dedicamos a la comunicación visual, realizamos todo tipo de soportes publicitarios principalmente para el sector retail, intentamos darles un servicio integral, que nos tengan como proveedor único y abarcamos toda la gama de productos que pueden utilizar en tienda. Nos pueden pedir desde unas tarjetas de visita hasta un catálogo o hasta el montaje de un evento tipo el Maratón de Valencia. Per donar a conèixer als seus clients esta innovació, la valenciana Mapubli i la potent multinacional israelí Scodix han oferit unes jornades de portes obertes per mostrar com treballa esta maquinària de gran precisió que converteix el packaging en verdaderes obres d'art.